Ei gent, avui a Tec Català us portem l'anàlisi de l'iPad Air. Anem ara sí a agafar el dispositiu. En l'apartat de dimensions començarem amb l'alçada, una alçada de 24 centímetres, una amplada de 16,95, un grossor molt fi de 0,75 centímetres, no arriba al centímetre, i un pes molt lleuger, una cosa molt positiva, que són 469 grams, no arriba al mig quilo, i per ser una tauleta és una cosa molt positiva. En el disseny podem dir que l'únic que han fet és copiar el disseny de l'iPad mini i convertir-lo més gran. A més m'agrada més que l'anterior iPad, el tema més quadrat, és com més futurista. Anem ara sí a analitzar-lo amb més detall. A la part de davant hi trobem una càmera de 2,3 megapíxels per fer videotrucades, també trobem una pantalla de 9,7 polzades de retina amb una resolució de 2048 per 1536 píxels. Això és una resolució de 264 píxels per polzada. Diu que és una pantalla resistent a les ditades, però no dona cap resultat perquè segueix embrutant-se moltíssim, tant o més com l'altre iPad anterior. A la part dreta hi trobem el botó de pujar volum i el botó de silenci. A la part esquerra tampoc hi trobem res. I a la part dalt trobem el jack de 3,5 mm pels auriculars. També trobem el botó d'encès i apagat i el micròfon. A la part de sota ens trobem el connector Lightning. És una novetat que ha incorporat Apple respecte als antics dispositius. També hi trobem els dos altaveus estèreo. I a la part de darrere hi trobem una càmera de 5 megapíxels. També trobem el micròfon de cancel·lació de soroll, la poma d'Apple, les lletres d'Apple i això és tot. Anem a passar al hardware. A l'apartat de hardware comencem amb el processador. Disposa un processador A7 a 64 bits com a gran novetat. També disposa, en l'apartat de RAM, Apple no ens especifica, per tant no podem dir una xifra exacta de RAM. I també disposa d'una bateria que dura 10 hores, tampoc diu els miliamperis que té la bateria, per tant, Apple en aquest cas ha sigut bastant secret, ha guardat molts secrets. Ara que hem vist el hardware, anem a provar el software. Ara sí, anem a analitzar el software. L'encenem i ja veiem que, com tots els nous dispositius d'Apple, tenen l'iOS 7. L'obrim i anem a començar navegant per internet, perquè veieu, estem connectats a una red wifi. Entrarem al Google Chrome i buscarem la nostra pàgina web, Tec Català, anem a Tec Català. I aviam com va. I com veieu ja tenim aquí la pàgina, impressionant la fluidesa que té. Anem a provar la qualitat de la pantalla. Com veieu fem panes to zoom i va molt fluid, va extremadament fluid. Obrim. Aquí tenim els articles que hem escrit. I ara sí anem a provar també una altra aplicació que tots fem servir, el YouTube. Anem a utilitzar ara una aplicació que tots fem servir dia a dia com és YouTube. L'obrim i anem a veure un vídeo dels nostres, el vídeo dels Google Glass, i com veieu s'està carregant, normal, ja el tenim aquí, se'ns ha aparegut anunci, i com veieu ha anat molt fluid i molt ràpid. Al vídeo podem ampliar-lo i aquí podem disfrutar de la qualitat de la pantalla retina. I com veieu ja carregat i la qualitat és molt bona. Anem a fer una cosa que també tots fem, com és jugar. Utilitzarem provant un joc molt avançat com és l'Asphalt. Està carregant, gràfics d'inici com sempre, i aquí el tenim, anem a provar una partida qualsevol. Anem a jugar una carrera i aquest circuit mateix. I com veieu ha anat molt ràpid tot, extremadament ràpid. En l'iPad la fluidesa és bona, però a vegades es queda bloquejada en alguns casos. Com veieu, els gràfics estan molt bé, es veuen molt bé. Veiem que aquí és on la pantalla retina i el processador es llueixen. I veieu, va molt bé, no hi ha cap lag ni res de cap manera. I ja per acabar, us en direm 3 punts negatius i 3 punts positius i començarem amb els punts negatius. De punts positius podem destacar el disseny, té un disseny molt bonic, innovador, diferent dels altres iPads. També podem destacar el pes, pesa molt poc, i també podem destacar la finura d'aquest dispositiu. En els punts negatius hem de dir que ens ha sorprès lo malament que va, o sigui, no va malament però va poc fluid respecte a altres iPads. També no ens ha agradat gens el so que fa quan tecleges, sona plàstic.
I tampoc ens ha agradat el preu, com sempre, els iPads l'inconvenient que tenen és el preu, que al ser Apple el preu que pagues és un preu exorbitant i que no, per el mateix preu pots comprar-te un ordinador, una tauleta o 2 tauletes Android, com sempre. Si us ha agradat el vídeo, m'agrada, preferits, i bueno, fins la propera. Adeu, gent.